I Vinaròs està ja immers en la setmana gran del Carnaval i cada dia toca disfressar-se. Hi ha qui ho viu amb molta intensitat i prepara desenes de disfresses o fabrica algunes que causen sensació. El seu fons d'armari és ben particular. Sombrero, y después el garfio, cisterna, com aquesta de salvaje. Eva acumula en casa vora 500 disfresses i complements. N'hi ha dos, perquè anàvem de xiquiriquatre. Tot aprofita per entregar-se a la festa. Això és un vestit de ma sogra, són bosses de basura. Del meu home, de quan era menudet, pues jo el meu xiquet lo vaig disfressar de l'abuelo de App. Amb tanta disfressa, el Carnaval se li queda curt. A l'estiu sempre fem dos festes temàtiques i sempre acabem disfressats. Mentrestant, Roman remata el seu tratge d'Iron Man. Per Carnaval ja me pregunten, enguany què faràs, no sé què, i si nosaltres sempre ho portem en secret. Disfresses sempre casolanes. Està fet tot en impressió 3D. I cuidades fins a l'últim detall. Aquí al mig anirà una llum, quan aixecaré la mà se dispararà. Lo més paregut als gadgets de la pel·lícula. L'estrenaran, com sempre, en la cavalcada infantil. De Marvel, de Star Wars, que tots els xiquets los enxissa. Tan elaborades que han aconseguit contractes professionals. Disfrutem moltíssim de fer-los i després de portar-los. No diran que a Vinaròs no es prenen seriosament el Carnaval. Bé,